L'entrada a la Pobla des de València mostra a partir d'ara esta imatge. És la passarel·la que creua la carretera i que uneix dos parts del terme que fins ara estaven mal comunicades. Es tracta del casc urbà i la zona de Maravisa, a la part est de la Pobla. Amb esta obra s'ha aconseguit que els dos nuclis de població queden units per 112 metres de passarel·la. Permeten creuar d'una banda a l'altra amb un espai propi per a vianants i bicicletes, un pas elevat de 3 metres d'amplada que comunica sense necessitat d'escales. De fet, per accedir a l'autobús, deixaran de fer-se servir les escales per anar a través d'este vial. A l'entorn de la passarel·la s'ultimen els treballs per acabar els accessos. S'estan fent voreres i carrils bici que enllacen amb els existents a la zona. Amb les obres per unir aquests dos parts de l'autovia, culmina una sèrie de projectes que s'han posat en marxa en els últims anys i que connecten des del centre del poble a totes les urbanitzacions de la zona est. Es tracta d'este carril bici que ix des del mercat municipal, un carril bici que travessa el casc urbà i que porta a través de la zona educativa i esportiva del Mas de Tous fins a esta passarel·la. Des d'ací es poden prendre dos camins. Per una part, connecta amb tota la zona comercial de l'Osito. Per l'altra, si travessem la passarel·la, enllacem amb el carril bici que l'Ajuntament ha fet al llarg d'aquestes urbanitzacions. Una sèrie d'infraestructures que permetran, quan la passarel·la entre en funcionament, desplaçar-se sense necessitat de fer servir el cotxe.